Per al proper curs escolar 2014-2015, les escoles de Cardedeu recuperen les 10 línies de P3. El curs 2013-2014, degut a una disminució del cens a la vila, es va reduir una de les línies a l'escola Les Aigües, quedant 5 escoles amb 9 grups en total. Hi ha hagut una recuperació de cens, per tant, les 5 escoles de Cardedeu hem obert les dues línies, per tant, ofertem 10 línies, 250 places per P3. L'escola Les Aigües recupera així la seva segona línia de P3. La seva comunitat educativa va realitzar accions reivindicatives quan Ensenyament va confirmar el tancament d'una de les seves línies el curs passat. Durant molts dies van tallar el trànsit de la carretera de Dosrius a les hores de sortides de nens a l'escola. Com ja anunciava el departament, el tancament de la línia només ha durat un any, ja que l'augment de la població ha tornat a ser decisiu.